Hola, em dic Sílvia Pei Fuentes, regento el bar-restaurant La Guita i avui us presentarem un plat típic del Berguedà, patates emmascarades. Per preparar aquest plat necessitem patates, aquestes són collides aquí al Berguedà, necessitem botifarra negra, també és d'aquí del Berguedà, cansalada, en aquest cas és ventresca, també podria ser cansalada del coll. També hi posarem col confitada, aquesta col és una col que s'agafa al cabdell, es posa sol i serena un parell de dies i després es confita en vinagre. I al cap de mig any, un any, ens queda així, cuita amb el propi vinagre. I sal i pebre. Les patates ja les tenim bullides, les hem bullit amb aigua, sal i oli. Les hem deixat aproximadament uns 20 minuts. Per saber si realment estan cuites o no, les podem punxar amb un punxó. Com podeu veure, queden ben toves. Ara escorrerem les patates. Un cop escorregudes, podem tornar-les a posar al mateix recipient o bé agafar-ne un altre, perquè passarem a aixafar-les. Agafarem la botifarra negra, sobretot se li ha de treure la pell, ho posarem a sobre les patates i ara procedirem a aixafar-ho tot, amb una forquilla. No calen grans utensilis. Ara agafarem la cansalada, la salpebrarem i la passarem a rostir dins la paella, que ja tenim aquí el foc, amb un raget molt petit d'oli perquè la cansalada per ella sola ja en fa. Procedim a ficar la cansalada, la rostim ben rostida. Quan veieu que està ben rostida, que fa crec-crec, ja la podem retirar del foc, deixant la paella al foc. Ara, amb aquest oli que ens ha deixat la cansalada, hi tirarem les patates que havíem xafat. A foc ràpid, que rosteixin una mica, ja que ja estan calentes. Els donarem la forma així una mica rodoneta. I un cop les tinguem rosses, pararem el foc i procedirem a emplatar el plat. Ara, com a decoració, hi posarem la cansalada que hem rostit i per acabar el plat el acabarem decorant amb una miqueta de col confitada. I aquí tenim el plat. Bon profit i salut! Espero que us agradi.